una cinquantena d'usuaris de l'aplicació Instagram es van reunir dissabte a Tortosa. Gent no només de les Terres de l'Ebre, sinó d'arreu del país. En aquesta ocasió, l'InstaWorld, que així és com l'anomenen els seguidors potencials d'aquesta xarxa social, va donar a conèixer el patrimoni arquitectònic i cultural de la capital del Baix Ebre. Un recorregut a peu des del barri de Ferreries, passant pel casc antic, va portar els instagramers al castell de la Suda. Totes les fotos fetes amb dispositius mòbils es van pujar a la xarxa amb les etiquetes Domus Templi i Terres de l'Ebre. Més enllà de la vessant social de l'activitat, els organitzadors veuen la iniciativa com un revulsiu turístic per donar a conèixer el territori. La idea d'avui és una miqueta promocionar la ruta Domus Templi, aprofitant que avui en dia en el tema de les xarxes socials, sobretot en Instagram, que s'ha convertit en este motor de promoció turística, aprofitant la presència dels instagramers i les fotos que fan, promocionar aquesta ruta a través de les seues fotografies i, per què no, una miqueta als assistents explicar-los la història i ensenyar-los tot el que és Tortosa en general.